Bona tarda, companys i companyes. Soc el Jair Domínguez. Segurament em coneixereu per ser un personatge a qui li posen querelles de tant en tant i escric llibres. Aquesta és la meva quarta novel·la, Estructures profundes. L'he vingut a presentar a la Biblioteca de Cerdanyola. Ens ho passarem bé una estona, ara que jugo al Barça. I més val no mirar, és millor parlar de llibres, sempre. Compreu aquest llibre, feu-me ric. Si us agrada, m'envieu un mail dient que us ha agradat. Si no us agrada, m'envieu un mail dient que us ha agradat també, perquè la gent que em diu que no li ha agradat el llibre no la contesto normalment. Llegiu en català, escriviu en català, si en sabeu. És més complicat. I ara, si voleu, us llegiré un fragment, un capítol sencer, però en són 10 línies, o sigui que ja us el puc llegir. Diu així: a la plaça del centre, que ni és una plaça ni és el centre, hi ha un nen assegut en un banc, un nen de 8 anys que fuma com un desesperat. Als seus ulls hi brilla la melanconia d'un vell de 70. Papis, el gitanet, hereu d'una nissaga indestructible. La pluja àcida és rosada matinera per ell. La llup s'hi acosta, sorneguer, i li diu: què és que t'ho fa, papis? I en Papís encogeix les ampalles i diu: «Je fume, j'ai un café au lait et je fume». I fa una calada potent i omple de fum aquell pitet de pardal de nen de 8 anys. Bona tarda a tothom. Comentar-vos que bueno, és la sisena sessió de la temporada del Cafè amb Lletres, és la segona del 2022, i res, forma part del pla director de lectura de l'Ajuntament de Cerdanyola del Vallès. Comentar-vos també que estem contraprogramant el Barça, per començar, no sé si algú sabia. Ara algú s'aixeca allà. Sí, ara marxeu tots, no? No, tampoc us perdeu gaire res, em sembla. I res, i que s'està gravant, llavors si després ho voleu tornar a veure o algun amic vostre s'ha perdut i tal, pues ho podrà mirar a YouTube. El convidat d'avui, realment em sembla que no fa falta ni que el presenti, però bueno, és en Jair Domínguez, i parlarem d'Estructures profundes, que és la seva última novel·la, n'ha fet 4, i aquesta és l'última. I abans de res també comentar-vos que si no l'heu comprat encara, feu-ho, per deferència, i que podreu comprar-la. Tenim la llibreria L'Aranya allà, i bueno, si voleu comprar el llibre, doncs segur que ell estarà encantat. I després, no sé si es pot quedar a signar-vos o no sé. Sí, home, sí. Llavors, el que deia, jo crec que no fa falta ni presentar-lo, segur que l'heu vist a la televisió i l'heu escoltat a la ràdio, però bueno, si hi ha algú que ha vingut perquè sí i està una mica desorientat, comentar-li que ara és quan li faig la pilota. Per això he vingut. Res, que bueno, ha escrit guions per en Buenafuente, a Cracòvia, a Polònia, ha escrit guions per publicitat, per cinema, si no m'equivoco també. Va fer la cançó del Chiqui Chiqui, que va anar a Eurovisió a Espanya, que això és una cosa que molta gent no sap, que potser no hauria d'haver dit. No, sí, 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 sí. Ha hagut de declarar l'Audiència Nacional, també. Ha escrit 8 llibres en total i 4 novel·les. Les novel·les són Hawaii Meteor, Segui vora el foc, Perímetre i Estructures profundes, que és aquesta. Té un grup de música també que es diu Caritat Humana, i res, i actualment segur que l'heu vist, l'està passant a Brico Heroes, i a Brico Heroes i al Búnquer amb en Peyu. Llavors, abans de començar, jo crec que és important que, perquè bueno, com a persona que admira el Jair guionista, jo quan l'he llegit m'he adonat que ja, són com, no sé si ja estarà d'acord, però hi ha un Jair guionista, que és el de la broma, passada de rosca, hipèrboles i tal, i després hi ha el Jair escriptor, que evidentment també hi ha el toc de l'humor, no el perd mai, però també té un to més sòrdid, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, el primer que li vull preguntar és si està d'acord amb aquest rotllo que acabo de dir. Sí, sí, sí. Ara no. Tu desmonto tot, no? Quina classe de persona. No, és evident que com que escric guions per guanyar-me la vida i escric llibres perquè la si veuen coses molt diferents, no? I si dediques a l'humor, doncs has de seguir fent humor i ha de fer gràcia, perquè si no, malament anem. I llavors sempre et veus forçat a escriure d'una manera molt determinada. I en canvi, quan escric novel·la o assaig, doncs escric realment que em dóna la gana a mi, que normalment tira cap a cert pessimisme que tenim tots a dins, suposo,
veient com funciona el món, no? I per això no acabo d'escriure novel·les còmiques del tot, perquè com que ja, degut a la meva feina, escric molt, molt d'acudit, seguit, i molta cosa que faci gràcia, doncs quan puc escriure el que em dóna la gana no, no ho faig. I surt a lluir la meva personalitat més real. Clar, sí. La teva personalitat de veritat s'acosta més al que ets com a escriptor que al que ets com a guionista, no? Sí, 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 segurament sí. Deu ser insuportable una persona estar tot el dia fent acudits. I a mi m'agrada molt riure, però més amb els altres. Clar, no és... Això m'ho vas comentar un dia que clar, quan et dediques a l'humor, costa molt que la gent se't prengui en sèrio, no? En general, sí, sí, a la vida. Sí, molt, molt, és terrible. És terrible. No hi ha en el pla aquell que a vegades expliquen companys, no? Com en Peyu o en Berto, que se'ls troben pel carrer i digues alguna cosa, no? Si fos el que surt per la boca, faci... Pot fer gràcia, no? El que dius durant les 24 hores del dia. És molt complicat, molt complicat això. I no som gent molt ocorrent de bones a primeres, crec jo. No? El que passa és que a l'hora d'escriure i a l'hora de fer humor sí que tens una certa facilitat quan t'hi dediques això durant tant de temps. Et surt més o menys sol, no ets capaç de treure-li punta a qualsevol cosa. El que no m'agrada tant és el que tu deies, no? Al final no, ni em fa gràcia masses coses perquè ja coneixes els mecanismes de l'humor i em costa riure amb un monòleg o alguna cosa perquè n'he escrit molts i més o menys com va, no? Perquè una cosa em faci gràcia és una cosa absolutament fora de lo normal, no? I molt últimament que no són el que faria riure una persona el que entenem els cànons de l'humor, no? Comencem a parlar ja, si vols, del llibre. El primer, clar, jo no sé fins a quin punt la gent que ha vingut se l'ha llegit o bé perquè vol conèixer el llibre, llavors jo el primer que et demanaria potser és que els expliquis breument, si no han escoltat la introducció que has fet abans, de què va, com el resumiria sense fer spoiler. És un llibre que parla sobre el món laboral, d'una manera una mica sui generis, però és un nano que es diu Jordi, que treballa fumigant parcs i jardins i carrers, i és una feina una mica merdosa, no? I trobava que era un bon punt de partida, una feina merdosa, perquè tots els que estem aquí segurament hem treballat alguna feina merdosa, no sé que els que tingueu pares milionaris i no hagueu hagut de treballar de res, doncs tots hem començat treballant d'alguna merda. I aquesta era una feina de merda i em semblava bé parlar-ne, parlar una mica de la societat i de la vida i la mort i aquestes coses que volem explicar als escriptors des del punt de vista d'una feina precària, que ara crec que hi ha moltes feines precàries, no? Vivim en un món de feines precàries i aquesta em semblava molt, molt universal, no? Algú que treballa d'algú que no té ni puta idea del que està fent, que és fumigar. Tampoc li diuen que està fumigant ni res, no? És una cosa molt absurda. I el llibre va d'això, de les relacions que té ell amb la feina i amb els tres companys que té, i a partir d'aquí passen coses. Jo a l'editora, quan em va dir que volien publicar la novel·la, i em van preguntar de què anava, els vaig dir que no anava de res. I em va mirar amb aquella cara de gilipolles, bueno, i tot i així van publicar-lo. I realment sí que passen coses, però a mi m'agrada que passin moltes coses als llibres. El primer llibre passen coses a cada línia, en el segon també, i en el tercer ja passen menys coses, i en aquest no passa absolutament res que puguem entendre per acció d'aquella de... O sigui que passen coses, però és com molt els pensaments i el món intern del protagonista, no? Que també era la idea del llibre. Per tant, no faré spoilers, no hi ha molts spoilers per fer, tampoc, però sí que he respectat certes coses, com l'estructura en tres actes i aquestes coses que t'ensenyen a la facultat, i així està, i aquí està. El llibre es llegeix bé, jo crec que en dos dies us l'heu llegit. Sí. Ara parlarem dels temes centrals de la novel·la, però abans d'això, jo crec que és interessant saber com es va inspirar en Jair, perquè és una història real. Tu estaves a Vilafant, sí, senyor, confinat, o en plena pandèmia, sí, i vas veure uns senyors vestits d'astronauta, sí, sulfatant el carrer. Correcte, estaven sulfatant el carrer. És, I així és com et vas inspirar. Sí, era abans de la pandèmia, perquè si ens van tancar el març, ja no me'n recordo dels anys, ja passo. No sé què ha passat els últims 3 anys, però el 20, i estem al 22 ara, vale.
Era abans de la pandèmia, vaig veure uns tios vestits de blanc de la brigada de Vilafant, que clar, gent que fa de tot, no? Els que pengen els llums de Nadal i recullen brossa i fan de tot, i estaven ruixant els arbres i els bancs, i em va fer gràcia, no?, que el mateix producte pugui servir pels arbres i pels bancs. I vaig dir, què esteu fent? I va dir, le echamos producto. I ja, vale, vale. I ja està, ja no vaig seguir aprofundint, perquè le echamos producto em va semblar... Ah, no, el líquid que fan servir ells per ensulfatar es diu producte. Tampoc pregunten res més, es diu producte. Tiren producte i han d'anar pel carrer i ruixant amb producte. I és el que fan durant tota la novel·la, pràcticament, aquesta gent, que és el que feien els senyors de la brigada Vilafant. I vaig pensar, m'agrada aquesta feina. Perquè li feia voltes a quina podia ser la feina del protagonista. Havia pensat en treball a una fàbrica, un treball en cadena, o posar propaganda als cotxes, que això ho vaig fer un estiu, també, i era molt, molt horrible. I no, vaig pensar que el sulfatà estava bé. I, no sé, endavant. Clar, s'ha qualificat la novel·la... És que, clar, ara quan estava dient això, s'ha qualificat la novel·la de distòpica, sí, però en realitat tu analitzes els elements dels protagonistes... Són gent que viu en una ciutat on estan asfixiats, en un món que se'n va a la merda, per dir-ho clar, i que tenen penes i treballs per tirar endavant en el seu dia a dia. Llavors, clar, això de distòpic, no? Tampoc té... ...que és a Barcelona, per exemple. Sí, per no dir noms de ciutat, sí. Clar, a mi em fa gràcia, és un món distòpic... Per què tal? Perquè són ciutats molt contaminades? Sí, bueno, què m'estàs dient? Veig aquests tios de Globo corrent per la ciutat amb aquelles motxilles, penso que és molt pitjor del que he escrit jo, i ja ho esteu veient. I ja ho he dit alguna vegada, que per mi és més aviat una novel·la costumista, no? Són gent que es relaciona, treballen d'una cosa, no passa res, no hi ha atacs zombis ni coses nuclears, viuen en una ciutat que sí que la pinto potser una mica més xunga del que pot semblar a Barcelona. Un matí. Està inspirada en Barcelona. Bastant. Barcelona, però l'altre dia vaig fer un vol per passeig marítim de Barcelona i dic, doncs està bé, encara es veu el sol i el mar. És maco, no? I aquí ho ha fet tot una mica més gris i més cardat i la gent està, sembla que està més fotuda, però si tu puges un dilluns al matí al metro, això és postnuclear. Veus unes cares, nano? És el dilluns, pugen tots els lletjos al metro. Però no, conyes a part, sí que és bastant Barcelona, la part més xunga de Barcelona, no? Llocs així més molt de ciment, no? Més els barris de la zona franca i tota aquesta zona inquietant, però també podria ser Ciutat de Mèxic o Pequín o el que sigui. Pequín no hi he estat, però fa pinta de que no, sí, no es veu el sol tan clar com es veu aquí. Potser no ho sabíeu, però en Jair és empordanès, però va fugir en el seu dia de Barcelona. Tu vas marxar de petit, sí, i no has tornat. Sí, senyor, estàs traient tots els draps bruts aquí. I ara li tens tírria a la ciutat. No vols viure en una ciutat? No, vaig viure molts anys a Barcelona i vaig acabar fart. I seria incapaç de tornar a Barcelona ara perquè no tinc paciència ja. I vaig marxar, bueno, tant de bo hagués marxat jo, van marxar els meus pares, perquè jo tenia 4 anys quan van marxar d'allà molt sàviament i ens vam anar a un poble molt petit de l'Alt Empordà. I després vaig tornar a estudiar a Barcelona, vaig viure molts anys a Barcelona perquè vaig començar a treballar a la tele aquí i vaig tornar a la mínima que vaig poder i vaig pensar que era possible treballar a Barcelona i viure a l'Alt Empordà. No? A mi m'agrada l'Alt Empordà i la cabra tira el monte i allà segueixo. I seguiré, suposo, allà o a qualsevol altre lloc, però a Barcelona no tinc pensat tornar. No és tírria, t'has dit tírria, i em fa mandra, més aviat. I m'estressa i m'atabala i no sé com s'ho fa la gent per viure a Barcelona. Està orgullosa de viure a Barcelona, eh? Perquè tinc amics que venen a visitar-me a l'Empordà, oh, aquí s'està molt bé i tal, i dic, pues vine a viure aquí, tio, que és més barat que allà. No. No, Barcelona, per què? I fan aquella cara de... No sé, és que no és, tampoc ho sé. Però bueno, si has viscut tota la vida a Barcelona és fàcil adaptar-te a Barcelona. Jo el que passa és que no ho he fet. Tornant a la novel·la, aquest, sense ànim de fer-te de psicòleg... No, ja. Sí, així me l'estalvio.
aquest pessimisme que del que parlaves i que la novel·la destila, sí. Tu t'has preguntat d'on surt? O on... Perquè clar, suposo que a ells, per exemple, els deu xocar que un tio que estan de la broma, aparentment, clar, després tingui un món tan fosc. Jo crec que la gent que se'ns ha etiquetat com a humoristes o guionistes d'humor o el que sigui, cosa que detesto profundament, no sé si és per què hem estat intentant fer gràcia o coses divertides durant tota la vida, però al final, com que per fer humor tu el que estàs agafant és intentant deformar una mica la realitat en certa manera i t'has d'empapar molt de les notícies, del que passa i observar molt, perquè jo crec que els que escrivim i els que fem humor i som gent que observem, aviam com tothom observa, però t'hi dediques professionalment, pràcticament, no? A mirar-ho tot molt. I llavors jo crec que com més mires com estan les coses, més pessimista et tornes, en certa manera. I molts dels humoristes que jo conec, jo tampoc diria, i l'estimo moltíssim, però que en Toni Clapés és un optimista. I és dels tios que em fan més riure més del món. Però... I està clar que la seva visió del món no la mira amb optimisme, no? I hi ha altres humoristes també que quan surten del seu paper, doncs... Potser està parlant amb ells seriosament de moltes coses, no t'estaran colant si estàs cada... la història aquella de el pallasso, quan el pallasso es treu el maquillatge, no? Aquella merda de metàfora, no? Però sí que és veritat que estàs tot el dia fent riure, després no... Hi havia molt símils amb això, amb les feines, no? El carnisser està tot el dia treballant i quan arriba a casa no es posa a tallar pernil, no? O a fer botifarres, no? I coses així. I en canvi amb l'humor, que sembla que és una cosa que puguis carregar a sobre, que puguis sempre tenir aquest esperit de cachondeo, home, a mi no et negaré que m'agrada, no? Però també a l'hora de parlar de les coses no pots perdre el món de vista i fer acudits amb tot. A la novel·la hi ha, us ho explico sense intentant no explicar la novel·la, però hi ha una zona que és el túnel. Li dius el túnel, no? Sí. Que és on acaba, la societat que hi retrata ja és bastant decadent, tirant a molt, però el túnel és el cul de sac on acaba el pitjor el pitjor de la societat està allà. Clar, aquest és el que em va interessar més de la novel·la, aquesta zona on tot el fosc que hi ha al món acaba allà. Això és una metàfora del nostre món o què és el túnel? On, bueno, digues. No, algú que es va llegir el llibre em va dir, és que el túnel representa l'interior del protagonista i el seu estat depressiu, sentiu que parlava així amb les esses rares, és la personificació de la seva depressió, i vaig dir, sí. No, perquè no, estava bé, la idea estava bé, el que passa és que no escric moltes metàfores, no sóc simbolista, o sigui, el túnel és un túnel físic, és un túnel on acaba el que dius tu, la societat tal com la coneixem. El títol del llibre fa referència a aquelles estructures profundes. El túnel no és res més que allò que diuen de d'escombrar i guardar-ho sota la catifa, doncs el túnel és la catifa de la societat. No? Sense ànim de ser una metàfora, però sí que representa tot l'horrible, no tot l'horrible, sinó tot lo fosc i tot lo xungo i tot lo que a vegades a través d'intentar ser políticament correctes i d'educar els nostres fills amb molta correcció, acaba passant al contrari, no? L'efecte contrari aquest de voler educar els nens sense fer servir la paraula càstig o sense dir-los que no, tot això creant autèntics monstres perquè no deixen d'existir persones dolentes i persones boges i desequilibrats. I assassins i violadors n'hi haurà sempre, per molt que intentis educar-los, convertint-los en personetes meravelloses. Això és molt difícil de fer i si l'educació ho intenta, jo crec que no ho està aconseguint, o aquest no és el camí per aconseguir-ho, amb aquesta mena d'aquesta perversió del llenguatge, no? I
Llavors, com que jo crec que a la societat sempre hi haurà una part terrible i xunga, però que l'hem de veure, en aquest llibre la intenten amagar i l'únic que aconsegueixen és que creixi un monstre allà i que fora la gent segueixi estant cardada igual. Que de fet això ja existeix en certa manera, perquè hi ha algunes ciutats que tenen, s'han fet com unes societats, no sé si al metro o a les clavegueres, de gent que són els... Això existeix de veritat, em sembla que era a Budapest. Sí, a Romania, sí. Sí. Hi havia gent vivint a les clavegueres. I tenen un líder, tenen un Pere Aragonès, però que és més xulo. No, perquè era una bestiesa, no, era un tio molt raro, que a més que es feia dir Bruce Lee o alguna cosa així, un tio molt estrany, i molta droga i molta delinqüència, però clar, era gent que no podia permetre's ja viure, bueno, és el que està passant ara, ja no, gent que ja no pot viure, no pot pagar el lloguer, gent desnonada, gent pobra, homeless, que s'havien anat associant i acumulant, i arribarà un punt que n'hi haurà més que els que vivim a la superfície, no? I aquest moment serà maco de veure, des de fora. Sí, sí. Clar, em va molt bé tot això que està dient, perquè potser ho esteu pensant, jo ho estava pensant. Clar, i el culpable de tot això, aquesta situació, quina és? I, bueno, no cal ser un estudiós d'economia per veure que part del problema, i ell em fa crítica a la novel·la, és el capitalisme. Sí, és una crítica al capitalisme. Sí, suposo que tot és una mica crítica al capitalisme, perquè tots veiem cap on va. Bueno, no, tots veiem no, perquè avui he vist un tuit d'un paio que feia una llista de les despeses que tenia al mes. Ah, sí, ho he vist. I deia, em gasto 200 euros en gasolina, 400 en menjar, no sé què, no sé quantos, total, una bestiesa, i diu, com es fa per viure amb 1.000 euros al mes si jo em gasto 1.500 de sake amb tot el que pago, no? I m'he llegit les respostes que hi havia, i era, però com, quan gastes en menjar, o quan gastes en calefacció, vius en un palau o què? En comptes de dir, tio, tens raó, era com ja absolutament esclaus del sistema, i dir-li al tio que apuri més, no? Però què estem jugant? Vull dir que ja estem tan dins del joc del capitalisme que em sembla perfectament normal dir, home, has d'estalviar, has de fer un foradet, i què collons un foradet? Has de sortir a cremar caixes automàtics, aquest tio. I això, i aquesta dinàmica, perquè tampoc crec que la novel·la proposis una solució, com es capgira aquesta dinàmica en la que estem fotuts? No sóc economista, però... No, i tampoc la idea, menys mal, que ho has dit, perquè tampoc hi ha... No és un manual per... No és un manual perquè... És gent que està dintre aquesta espiral horrible de feina de merda, feina de merda, feina de merda, per poder sobreviure, no? Estem arribant a un punt que, evidentment, el capitalisme, ja de base, té un error, no? Que és que no, hi ha un moment de col·lapse, no? Si tot és competència i sous baixos, hi ha un moment que, aviam, com funciona això? Acaba patant, i no sé cap on estem anant. No sé si el llibre representa que... Si la societat tendeix cap a aquest col·lapse, en el moment en què passa la novel·la, els protagonistes estan en un punt que no saben cap on va, no? No sabem si cap aquí va cap a la destrucció de la societat o cap a una mena de pagat de això, la renda universal, per exemple. Aquí no s'explica, tot i que tenia un capítol on es parlava d'això com a solució, que el vaig treure perquè era un rotllo. I jo crec que anem cap aquí, no? Aquesta proposta de que la gent es pugui pagar el mínim, no? Tenir una tele i veure el Barça i tenir el Netflix pagat, i jo crec que així la gent ja no es revoltarà, no? Està bé, perquè crec que hem viscut l'última època d'emoció i revoltes que viurem mai més, que els nostres fills ja no les veuran. Hem vist llençar alguns totxos a la policia, amb la qual jo ja em dono per satisfet. No, aviam, això s'està gravant i el meu advocat sap que ho estic dient com a moda de... una mica de joc, no? Tirar una llamborda a la policia però sense matar ningú, no? Això ho vam veure, i jo creia en el poder de la revolta i el carrer i tot això, i estic desanimat ara mateix, Sí, perquè crec que ja no ho veurem. M'agradaria que la gent es revoltés per... És igual el que sigui, Independència, ja ni conto que la gent es revolti per la independència, o sigui, ja...
absolutament desinflat, però per condicions laborals, com veig això m'emociono, eh? Com veig els obrers del metall, no, no els heavies, eh? Sinó aquells tios que van sortir a cremar-ho tot sortien a rebentar-ho tot. Jo quan veig això penso, està bé perquè la gent encara es queixa. M'agrada veure com la gent surt a cremar coses, a protestar pels drets laborals. A Xile ho van fer molt bé, van pujar el preu del metro i van cremar un metro. Van dir, pues lo bajamos. M'ha sortit mexicà, però el xilè és diferent. Però van fer això, van pujar el preu de l'electricitat, van tirar una torre d'electricitat a terra i van xafar un tio. Pues la baixem, perfecte. Pues així haurien de ser les coses, vull dir, s'ha de... Bueno, ara la gent jove, de certa manera, encara... Sí, TikTok van ser els últims que... Sí. Correcte, per això tinc esperança. Per això tinc esperança, perquè jo va haver una època que anava cada setmana a tallar carreteres i ja no tinc esma ara, però crec que els joves... jo sóc optimista, vull dir, el llibre és molt fosc, però hi ha una part d'optimisme important, que jo crec que el llibre, començareu a llegir i direu, oh, quanta tristor, però hi ha esperança. Clar, obscurs. Vas retallar molt? Perquè ara que deies això de que vas treure un cap... Jo tenia entès que els escriptors el que fan és escriure a xorro i sí. Després, això no val per res i van traient. Sí, hi ha gent que fa l'inrevés, que comença a afegir pàgines a l'obèstia, no diré noms, però jo retallo, jo escric molt a l'obèstia, els capítols molt llargs, però després sempre es pot treure coses i tenia un profe que em va dir que retallar és perfeccionar i jo m'ho vaig apuntar. I estic totalment d'acord, però sempre hi ha coses que... Sempre hi ha coses superflues en un llibre i intento anar... Sí que hi ha moltes gilipollades que la gent dirà això no calia, però jo penso que sí que calen i no ens barallarem perquè el llibre ja està escrit i publicat. Però sí que hi ha coses que a mi no m'interessen, per exemple, hi ha molt de llibre que trobo que li sobra molta descripció i no ens... Tampoc hem d'estar 15 pàgines explicant com és una font, no? Vull dir, igual... Sí. I al final, si el personatge està ben definit, no? Ja no cal... Te'l pots imaginar tu sense haver de... No? Aquest és el sí. Tema. Diuen que aquest sí, és el sí. Tema. Sí, sí, i penso, eh? Llegir llibres meravellosos plens de descripcions brutals de com tenia els cabells i la cara aquella persona, però al final ja... És que portem escrivint llibres de fa 3.000 anys, vull dir que... Bueno, 3.000 igual no, però bueno, ja m'enteneu, que s'ha escrit tot ja. S'ha escrit tot, vull dir que tampoc canviarem les normes ara, però hi ha coses que ens podem saltar. Totes les històries s'han explicat ja. I també hi ha un tema, jo crec, ens estem sortint una mica del tema de central de la novel·la, però hi ha un tema que, clar, ara la gent té masses inputs, no? Llavors, sí. Si no vas al gra, no et fa la sensació que si no vas al gra explicant les coses a la novel·la, dic, qualsevol persona que comenci a llegir li sí. Fa WhatsApp i llavors ja s'ha parlat. Sí. Perquè veiem que això passa fins i tot amb el futbol, que la gent ja no mira ni el futbol perquè... estàs amb el mòbil i llavors pues, reduïm temps, perquè massa... Bueno, acabo de comparar literatura amb futbol, però... Sí, sí, aquí t'has passat, però crec que aquí tenim gent, tenim lectors autèntics que posen el mòbil en silenci quan llegeixen, que és el que s'ha de fer, i no llegeixen mentre fan una altra cosa, no? Perquè algú preguntava l'altre dia per Twitter, recomaneu-me una sèrie que pugui mirar mentre llegeixo. Hòstia, m'ha dit que... Nosaltres ara podem mirar dues pantalles i tot el que vulguis, però... O una sèrie que es pugui mirar a 1.5 de velocitat. Ja. Joder, macho. Amb els llibres no es pot, això. No es pot. Llegeixes, hi ha gent que llegeix més o menys ràpid, però jo crec que el llibre segueix sent un artefacte que no ha evolucionat, eh? I això està molt bé. I els escriptors poder sí que podem evolucionar en la manera d'escriure. A mi m'agrada escriure i a vegades posar referències de coses que penso, això ningú tindrà ni puta idea de què estic parlant, però... Voldrà buscar-ho. I voldrà informar-se sobre què és. I a mi això m'agrada, dels llibres, poder-ho fer, eh? Ho diu les notes de veu de pàgina, això hauria d'estar prohibit. A Foster Wallace ja vaig... No, 200 pàgines de notes de veu de pàgina, vaig dir, bueno, és igual, ja entendré el que pugui. Però sí que m'agradaria que aquí hi ha coses que explico, que dic, no vull desenvolupar aquí, i qui vulgui ja ho buscaran. I això també m'agrada. Que el llibre serveixi per fer-te interessar per un altre tema, trobo xulo, també. Un dels temes també que toques, i és d'actualitat realment, és critiques bastant el sistema educatiu. Tu tens dos fills,
I el que critiques a la novel·la, pel que s'entén, és que, clar, que s'iguala per baix i no per dalt. Mm-hmm. I va molt bé que traguem el tema, perquè ara, no sé si ho sabíeu, però que ja no es diguin suspensos, els suspensos que es diguin en procés d'assoliment. És preciós, això. Llavors, és veritat, és completament veritat. Llavors, no sé... És que, clar, no sé què dir sense ofendre molta gent, però... No, clar, parles amb professors i et diuen que això no té cap mena de sentit. Vull dir, ells són els primers a veure que això no va enlloc, que aquestes decisions les està prenent algú que està per sobre del bé i del mal i li sembla bé això, no? Estem aquesta política de l'eufemisme, no podem castigar, no podem fer sentir malament un alumne perquè vagi endarrerit i... Clar, jo, vull dir, hem estudiat en anys diferents, però jo crec que quan tu estudiaves hi havia algú que pillava a classe, sí, sí. Hi havia algú que anava endarrerit i el profe deia, nano, posa't les piles. Ja no, ja el professor crec que ja li han tret aquesta arma de dir espavila't perquè la classe ha d'anar així per altres factors també, vull dir, la pandèmia no ha ajudat, arriben uns tios que havien estat confinats, no pots avançar el temari que els hi donen és mancat absolutament de profunditat i de tot, el llistó està baixíssim. I no estic parlant ja que t'aprenguis els rius d'Espanya, que jo trobava potser... Hi havia un munt de... No, és que no me'ls aprendré, ja, no? D'allò. Però, clar, els meus nanos... clar, el gran anirà l'any que ve a l'institut i estàvem parlant d'història i no li han ensenyat absolutament res d'història. Vull dir, han passat completament de la història de la religió, que jo crec que és una cosa molt important per saber com funciona el món. Aquests nanos no tenen ni idea de com funciona el món. Els van portar un dia al Parlament. Pues, en comptes de portar-los al Parlament a veure quatre mindundis, doncs anem a estudiar una mica per què existeix el Parlament. No? Anem a parlar de coses importants. Però això ja s'ha perdut. Vull dir, hi va haver un moment en què importava que el nen sortís ben preparat per fer el que fos, o tingués un nivell cultural important, i ara suposo que estem tendint cap a que surtin preparats per qui sap què, no? Perquè això d'un procés d'assoliment, o sigui, aquesta gilipollada, que ja em perdonareu, però què en traiem d'això? Què en traiem? Sí, no, clar, sí que fas tu les preguntes, eh? No, sí. És retòrica, però... Vull dir, crec que el nivell de la facultat no deu haver baixat tant, no? O sigui, que igual l'hòstia que et fots quan entres a la universitat deu ser de categoria. Sí, el que passa que, clar, si després també baixa el nivell de la universitat, clar... Clar, ja bueno, l'has de baixar per força, perquè no pot ser que el salt sigui tan bèstia, no? Però, no ho sé, igualar per baix, sí, és evident. Jo me'n recordo de moltes bronques del meu profe, jo molt orgullós, que havia tret molt bona nota, i m'ha dit, sí, has tret molt bona nota, però és que en aquesta classe són tots molt idiotes. Tu hauries de voler treure bona nota en la classe dels bons. I dic, joder, macho. I ell t'apretaven moltíssim. Tu eres moltíssim. Bon estudiant. Fatal. Però hi havia assignatures que se'm donaven bé. És que no estudiava gens, jo. Però hi havia coses que m'interessaven. Llavors, quan m'interessava alguna cosa, doncs era més senzill. Com a tothom, no? O sigui, era molt dolent en matemàtiques i en física. Era fatal, perquè no ho entenia, no entenia el mecanisme. I en canvi, en literatura i en història, doncs m'encantava, fins i tot en assignatures absurdes com llatí i grec, no? Que guai, farem grec, i la profe, però aquest grec ja no es parla. O sigui, no em serveix ni per anar a Grècia, no. No serveix de res, i el llatí ja ni preguntes, no? Però era molt xulo, era molt interessant, i clar, entenc que ara... Clar, o sigui, jo vaig anar a un programa de convidat, perquè sóc superfamós, i vaig anar a un programa que es diu Manduka, que és una nena que cuina. Una nena molt eixerida, que cuina, molt intel·ligent, molt joveneta, té 14 anys o sí, però ja és una professional. I parlàvem, però tu què vas estudiar? I li vaig dir, història de l'art, i va fer. Per què? Com si fos idiota. Per dic, no sé, és que és molt guai, m'agrada l'art i tal.
I tu què vols estudiar? I va dir, ADE. Pues clar, perquè vull tenir empreses i no sé què. I dic, joder, vale, vale. No, no, bé, vull dir que ella ho tenia claríssim, molt més clar que jo quan... Ara, jo he fumat més porros que aquesta nena, també, no? Però bueno, una cosa no treu l'altra, vull dir, jo tinc un enfoc humanístic dels estudis i tal, i aquella noia, no, si he de perdre el temps estudiant ha de ser una cosa que em doni un profit, no? I jo no hi pensava, no arribava tan lluny com aquesta noia, per això. També és veritat que ara veuen les orelles al llop, en plan, bueno, és que si em foto a fer història de l'art... Sí, efectivament, no els puc culpar, no, clar, però, ostres, Sí, que ho tinguis tan clar amb 14 anys és molt cridaner, sí, és molt indicatiu de com va tot. També és veritat que sempre ho he dit, i durant aquestes presentacions, hem fet unes quantes de presentacions d'aquest llibre, sempre dic el mateix, que els joves ara estan cardats, i hòstia, les perspectives són molt dolentes, però si t'ho pares a pensar, jo quan tenia 16 anys les perspectives no eren l'hòstia tampoc, eh? Vull dir que sí, pensaves, bueno, ja trobaré feina del que sigui, i acabaves trobant feina del que fos. Jo crec que ara també acabes trobant feina del que sigui, però aquest el que sigui és horrible, no? Si has anat amb una bicicleta portant hamburgueses és esgarrifós, no? Però, bueno, a la meva època hi havia gent que també veia que no hi havia molt de futur, sabien que no estudiarien, però aquests tios eren els que s'anaven a fer d'encofradors i al cap d'un any tornaven amb un BMW vermell. I jo pensava, hòstia, aviam si l'imbècil sóc jo. Eren aquests tios. Clar, era una època del boom de la construcció, ara és una altra manera. Però, bueno, sempre hi ha hagut un punt en el de... després de l'adolescència que veus que les coses estan molt xungues. Mai vivim en un país que mai ha sigut. Pues jo seré banquer perquè puc fer-ho i tal. Tampoc, eh? No som Alemanya i no som Noruega. I prou de comparar-nos amb altres llocs. Hi ha una història que tu vas estar a punt d'anar a treballar en una plataforma petrolífera. Sí, al Golf de Mèxic, sí, és veritat. Perquè vaig falsificar el currículum. I és que era fa molts anys, quan era l'any 99, 2000, o així. Alguns no havíeu nascut encara. I vaig trobar una oferta per internet. Internet era molt precari en aquella època, però es podien mirar ofertes i era una oferta que pagava molts diners per anar a treballar de geòleg, analista d'estrats al Golf de Mèxic, i vaig enviar un currículum on deia que jo era geògraf analista d'estrats. Perfecte. Amb 21 anys. M'havia tret la carrera molt ràpid. Ja estava pensant què diria, no, me la saqué en 3 anys. I em van dir, sí, endavant. I vaig dir, hòstia puta, no. Me n'he d'anar a Mèxic, al Golf de Mèxic, que no és ni que estava a tomar pel cul al mig del mar. No? I per sort em va sortir una altra feina i no vaig haver d'anar allà. Una feina que pagaven molt menys, però era a la ràdio, era de l'Empordà. Home, els meus pares contents. Sí, no? Tornem a la novel·la, que per això heu vingut, no? Hi ha un altre tema. Sí. I ara una mica de bajona, que és la mort, que està a tot arreu, a la vida i a la novel·la. Sí. Entenc que és un tema... Bueno, perquè els personatges... em sembla que no hi ha cap que no estigui tocat directament d'una manera o altra per la mort. De la gent que l'envolta o de la societat en si. Entenc que és un tema que et preocupa molt, antropològicament fins i tot, i sí, sí, com a tothom. Sí, la mort tots ens afecta d'alguna manera o altra. Jo porto una ratxa de 4 o 5 morts de les últimes setmanes, que Déu-n'hi-do. Ah, bueno, ara no. Era gent que ja li tocava, no? Però... No. O era gent molt dolenta. No. No, vull dir que... Sí, últimament es mor tothom, sembla, i va per èpoques, hi ha èpoques que es moren molts coneguts i familiars, i dius, bueno, què passa, noi, prou, no? I jo estic en una d'aquelles èpoques ara, i m'interessa molt com es tracta això, com ho portes, com ho gestiona la gent, no? Que normalment és un drama, però a vegades podria ser com una mica de festa, també, en el bon sentit de la festa, si és que té un mal sentit. I com que tots ens afecta, tots ens uneix, igual que la feina i la mort ens uneix a tots, tothom es pot sentir identificat. I jo, agafar temes universals per una novel·la, doncs els agafes perquè te serveix per agafar-te aquí, que la gent s'identifiqui, i m'agradava
en el tema aquest d'enfrontar-se a la mort, tot aquesta, el nivell aquest terapèutic d'enfrontar-se a la mort, que hi ha especialistes, eh? Especialistes d'aquests de teràpia Gestalt, no? Que diuen de, ostres, d'assimilar la mort, que no t'afecti molt. M'interessa molt, vaig llegir un llibre que parlava d'això, estava ple de collonades, però algunes coses interessants, no? Perquè al final la mort la gestiones tu com pots, no? No crec que ningú t'hagi d'explicar com es porta això. Hi ha coses molt més preocupants, no? Perquè la mort no té... com que no té remei, per molt que vulguis donar-li la volta o enfocar-ho, pot destrossar més una ruptura o que et fotin fora de la feina que la mort, no? Perquè la mort et pot deixar destrossar, però... T'hi has d'enfrontar i no hi ha més. No pots buscar solucions, no? I llavors és com ho gestiona la gent. M'interessa molt, no? Hi ha una escena on s'intenta gestionar la mort d'una manera una mica absurda, però que crec que n'he vist de semblants, i m'interessa molt el que pensa la gent sobre la mort, i he tingut xerrades molt interessants amb gent molt rara sobre la mort i que m'han servit molt a mi, a la vida. Pot ser que posant-hi capes d'ironia i posant-hi capes d'humor sigui una manera... Això no sé qui ho deia, però que tu al final posant-hi humor, posant-hi ironia, el que intentes aconseguir, no tu, dic la gent en general, sí. És com treure-li el pes que al final que té per tothom. Perquè, no? Perquè si t'acaba fent por, potser és una manera, no?, d'intentar com sí. Posar-hi... ironia per sobre. Sí, s'ha de fer així i ho intento i s'hauria de fer com els nens ho veuen, el tema de la mort, no? Que la gent fa un gran massa i els nens purs, nens molt petits, ho veuen d'una altra manera, no? Ho veuen com, mira, aquesta persona ja no estarà i tal, i encara fan un... Sempre treuen el bo. Oh, ja no sentirem aquelles frases de l'àvia, de no sé què, i, amb una naturalitat brutal, no? Més que en el drama, a vegades, de... Ja no hi serà més l'àvia. Bueno, l'àvia tenia 103 anys, vull dir... S'hagués mort d'engegar l'aire condicionat, aquella senyora, no? Vull dir que hem de ser conscients de tot això, no dic anticipar les morts, però vull dir, ja està, ha tingut una vida plena, o està bé aquestes coses que es diuen per treure ferro, igual ha tingut una vida aquella merda, però ja està, i sí que ho intentes, perquè l'humor és un mecanisme de defensa al cap i a la fi, no? I tu intentes posar-li el que pots de la teva mà per fer-ho més, que es pugui pair millor, i a vegades no cal pair-ho, a vegades és, escolta, s'ha mort i fins aquí ha arribat. Sí. També hi ha un tema relacionat amb la mort, que és els suïcidis, que en general a la societat se'n parla molt poc, perquè... Deien allò que si se'n parla afavoreixes que n'hi hagi més i tal. Trobo fantàstic. No sé si és veritat. Jo tampoc, és que per això ho provo, de dir-ho. Bueno, no, vull dir que estaria bé de tant en tant. L'altre dia algú va dir, què passa amb Rodalies a Twitter? Què passa amb Rodalies que arriba tant al d'allò? Estem intentant arreglar perquè hi ha la presència d'un cadàver a la via. La presència d'un cadàver, eh? I era un tio que s'havia tirat al Rodalies. Que com a excusa està bé, vull dir que... Que dius, vale. Sí, no. Vale. Ja, llavors ja paro de queixar-me, no? Però, cony, expliquem les coses, no ens faci por. I de fet, bueno, podem explicar, no? Han trobat una manera, els protagonistes no, però els personatges, de suïcidar-se sí. Sense patir, i és sí. com una via de dir, bueno, pues no està malament. No està malament. Tenen un fluid màgic per suïcidar-se d'una manera fantàstica, orgàsmica i mors de la millor manera possible, no feliç i quan una cosa es paterrant i clar, la gent es torna loca. Hi ha molta gent que diu, jo ho vull d'això, no? clar. Que no sigui traumàtic marxar d'aquí, quan per molts viure aquí és traumàtic. I clar, la gent s'espanta perquè diu, hosti, si tothom es pot suïcidar aquí d'aquesta manera tan meravellosa, la gent es voldrà morir i ens quedarem sense persones al món, perquè no vull ser pessimista, però qui menys ha tingut un moment fluix a la vida de dir, hòstia, estaria millor el cel, eh? Hi ha gent que ho diu, això. I, no, sense arribar al tema del suïcidi, que és un tema preocupant, el tema del suïcidi, però
però més el tema lligat a, més que per desesperació, per coses o per gent molt atrapada, el tema de la salut mental és preocupant i tampoc se n'ha parlat molt, encara que facin maratons i coses d'aquestes, la marató dura un dia i després te n'oblides, no? En canvi, la salut mental i els joves que han quedat cardadíssims amb la pandèmia, que estan fatal i que no saben què fer, no poden fer res, hòstia, jo sí, clar, jo he vist de prop casos de gent que s'ha suïcidat i gent jove i dius, hòstia, què ha passat aquí, no? Que tampoc estava tan fotut aquest com per d'allò. Però, i tu pares a pensar i estic, jo he conegut gent que s'ha suïcidat, que estic segur que pogués parlar amb ell i haguessin dit, hòstia, és que em va pillar en un mal moment, perquè igual hagués esperat 24 hores, no? Estic convençut, eh? I això és terrible, això és com, hòstia, va tenir un rampell i fora, eh? I això, clar, això fa pensar molt i fa patir bastant, perquè això ens pot passar de prop, ens pot passar a tots, no? I és una mica trist. I en canvi, i això potser xocarà una mica als lectors, als polítics, que, bueno, no cal, ara mateix també no has deixat gaire bé, precisament, però en canvi la novel·la tampoc els hi dones molta, molta importància, no? Vull dir, és perquè n'estàs fart i has dit, a la novel·la no vull ni que surti pràcticament, surten però no tenen gaire pes. No. Això és perquè n'estàs fart d'ells? Sí, absolutament. Tot el que has dit, sí a tot. No volia parlar de política directament. I de polítics, hi ha un moment que surt algú parlant, un president parlant a la tele i el protagonista no li fa ni cas, no? Perquè pares a mirar el que diuen. Si va sortir en Pere Aragonès l'altre dia a dir una 14 pàgines de gilipollades. No era gilipollades, perquè gilipollades haguessin sigut coses sense sentit. Tot allò tot tenia sentit, però eren frases que no anaven enlloc. O sigui, no vaig poder treure cap conclusió d'allò. Mira, no estic i dic, però què diu? O sigui, frases subordinades que començaven en un lloc i dic, però d'on ve? I tothom parla així, dic en Pere Aragonès, ara m'ha vingut, però podia haver sigut qualsevol altre, perquè no hi ha discurs ja. No hi ha discurs, no hi ha dignitat, no s'accepta cap error, es diuen mentides, t'enganxen amb la mentida i l'únic que fas és dir, bueno, però és que no volia dir ben bé això, en comptes de dir, sí, us vaig enganyar, però avui te s'ha de fer. Jo agrairia aquesta honestedat, perquè com a mínim faria reaccionar. Estic molt cansat ja de la política, especialment de la política catalana i espanyola. Molt, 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 molt cansat, molt avorrit. Si algun dia em torno a parlar serà per no sé, per fer alguna cosa que sigui absolutament ficció, perquè la realitat ja no dona més de si, temes de política. Ara aviam si es declara una guerra a Ucraïna i... No, home. No, sisplau, que tinc un conegut que viu a prop d'allà, eh? O vivia, perquè ja igual ja... Potser ara quan acabem... Aquesta ja hi ha un solar, ja han fet un pàrquing ja allà sobre de casa seva, eh? No tenim temps per més, perquè... Bueno, és que hem parlat molt ja, eh? No, home, farem una cosa... Deixeu-me dir una cosa i llavors fem preguntes, si voleu. Abans de res, bueno, sobretot això, que podeu comprar el llibre i que el 17 de març ve la Tània Juster a presentar Mor a l'art. Llavors, doncs, podeu venir una altra vegada. I això és tot. I, bueno, i agrair-li a en Jair i a vosaltres haver vingut. Gràcies.